En aquest vídeo anem a treballar ara en l'obtenció de la quantitat d'un reactiu sabent la quantitat de producte que volem obtindre i el rendiment de la reacció. Utilitzarem aquest problema com a exemple en el qual ens diu que l'àcid sulfúric reacciona amb alumini formant hidrogen gasós. Si volem obtindre 25 grams de sal, calcula els grams d'alumini necessaris sabent que el rendiment de la reacció és del 80%. L'àcid sulfúric reacciona amb l'alumini formant hidrogen gasós i sulfat d'alumini. Si volem obtenir 25 grams de sal, calcula els grams d'alumini necessaris sabent que el rendiment de la reacció és del 80%. Utilitzarem aquest problema en el qual l'àcid sulfúric reacciona amb alumini formant hidrogen gasós i sulfat d'alumini. Si volem obtenir 25 grams de sal, del sulfat d'alumini, calcula els grams d'alumini necessaris sabent que el rendiment de la reacció és del 80%. En primer lloc, el que hem de fer és plantejar la reacció química, que és que l'àcid sulfúric reacciona amb alumini per formar hidrogen més sulfat d'alumini. Hem d'ajustar la reacció, per tant començarem per aquí. Alumini, aquí tenim 1 i aquí tenim 2, per tant aquí farà falta un 2. I ara seguim, el sulfat, aquí n'hi ha un sulfat, aquí tenim 3 sulfats, per tant aquí farà falta un 3. I ara l'hidrogen, 3 per 2, 6, aquí tenim 2 i caldrà 3. Aquesta és la reacció ajustada. Bé, anem a les dades del problema. El problema ens demana calcular la quantitat d'alumini en grams que nosaltres hem d'introduir en aquesta reacció per, sabent que el rendiment és del 80%, obtindre 25 grams de sal. És a dir, que l'estratègia de resolució serà a partir dels 25 grams de sal, d'aquí passarem a mols de sulfat d'alumini, amb el rendiment corresponent passarem a mols d'alumini i de mols d'alumini passarem a grams d'alumini. Per tant, una vegada tenim establida l'estratègia de resolució, el que hem de saber són els pesos moleculars per poder fer les conversions. El sulfat d'alumini, recordem que són 341,96 grams per mol i el pes atòmic de l'alumini són 26,98 grams per mol. Per tant, plantegem ara el factor de conversió. Si el que volem són els grams d'alumini, partirem de les dades inicials que tenim, que són 25 grams del sulfat d'alumini. Entonces, 25 grams de sulfat d'alumini ho convertim a mols a través del pes molecular. 341 grams equivalen a un mol del sulfat d'alumini. I ara hem de veure quina és la quantitat que reacciona. Sabem que el rendiment és del 80%, això vol dir que de cada 80 mols de sulfat d'alumini reals que hem obtingut haurien d'haver reaccionat 100 mols de sulfat d'alumini. Ja tenim els mols teòrics de sulfat d'alumini que necessitem. I a partir d'ahí hem de veure que un mol de sulfat d'alumini ve de 2 mols d'alumini. Per tant, un mol del sulfat d'alumini equivalen a 2 mols d'alumini. I per últim, per passar de mols a grams, hem de tornar amb el factor del pes molecular, pes atòmic en aquest cas, i això és que un mol d'alumini pesa, té una massa de 26,98 grams. Ja tenim el nostre factor. Revisem les unitats: grams de sulfat d'alumini, grams de sulfat d'alumini, mols de sulfat, mols de sulfat, mols de sulfat, mols de sulfat, mol d'alumini i queden grams d'alumini. Per tant, ja l'únic que queda és, amb la calculadora, obtindre el resultat, que són 4,93 grams d'alumini. És a dir, que per obtindre 25 grams de sulfat d'alumini
amb un rendiment del 80% en la reacció, haurem de col·locar 4,93 grams d'alumini amb un excés d'àcid sulfúric, perquè el reactiu limitant no siga l'àcid sulfúric, sinó que siga la quantitat total d'alumini que col·loquem.